El que menys ens hauríem d'admetre és la deshonestedat en termes polítics. Escoltar és entendre. Escoltar, aprendre, tractar de comprendre. No? El meu tret, crec, més característic, a banda de l'experiència, és segurament això que se'n diu persistència. És a dir, aquesta suma de tenacitat, constància, determinació. Jo estic encantat de ser gran i de tenir aquest privilegi de tractar de ser l'alcalde de Barcelona, servidor públic d'aquesta Barcelona. Perquè ho faig des de la més absoluta llibertat, des del meu estricte compromís personal, des de la meva passió per la ciutat, des de la meva convicció de que tinc idees, coneixement, experiència i projecte per transformar en positiu aquesta ciutat. Algú em diu que sóc massa gran. Jo els dic, el que sóc és lliure. Que vinguin, que els explico.